Bé, bona tarda o bon dia i gràcies per la invitació. Jo, tal com s'ha dit, miraré dir quatre cosetes sobre el context i això d'alguna manera me permetrà subratllar alguns aspectes que ja s'han comentat a les intervencions anteriors sobre la significació d'aquesta edició del llibre de Carl Lotter. Bé, com tots sabem, els esdeveniments que varen tenir lloc a les Illes Balears entre 1936 i 1939 han ocupat habitualment un lloc ultraperifèric dins els relats hegemònics sobre la Guerra Civil al conjunt de l'Estat. M'estic referint al tipus de relat que està definit per les grans obres de referència al conjunt de l'Estat, del que surt al gruix dels mitjans de comunicació o del que surt als temaris educatius. Així, per posar un exemple, quan parlem de la primera fase des del punt de vista militar de la Guerra Civil, allò que habitualment s'anomena la Guerra de les Columnes o la fase miliciana de la guerra, el desembarcament republicà de Mallorca, el desembarcament del capità Bayo, que ocupa un lloc important en la part final d'aquest llibre que vull comentar, normalment és ignorat o com a mínim menystingut per aquest relat canònic si ho comparam amb altres episodis que tenien lloc simultàniament a Aragó, Andalusia o a Extremadura. Aquest silenci, aquesta subvaloració, aquest menysteniment són totalment injusts perquè, a mesura que han anat avançant les recerques, ha quedat cada vegada més clar la rellevància de l'escenari illenc dins el que va ser el desplegament general de la Guerra Civil al conjunt de l'Estat i fins i tot la validesa de les Illes Balears una mica com a microcosmos tant des del punt de vista social, econòmic, cultural o de les relacions internacionals del que va ser aquella guerra civil. L'arxipèlag Balear, cal recordar-ho una vegada més, era en el decenni dels 30 un espai políticament plural que el juliol de l'any 1936 se va escindir entre les dues zones en conflicte que conegué operacions bèl·liques d'una notable rellevància, no només el desembarcament de Bayo, sinó fins i tot l'ocupació de Menorca el febrer del 39, un altre episodi que té la seva significació dins el final de la contesa, que visqué més escenes de violència política de diferent signe. Però sobretot el que m'agradaria subratllar és que les Balears dels anys 30, lluny de viure al marge un lloc substancial dins el dominó mediterrani en el qual es dirimia en aquell moment no només la història d'Espanya, sinó bona part de la història d'Europa. En conseqüència, no només els dos bàndols en conflicte, sinó les grans potències continentals de l'època, Itàlia, França, Gran Bretanya i potser més tardanament Alemanya, mostraren un notori interès per tot allò que passava a les nostres illes atès el valor estratègic del nostre territori dins les operacions militars de l'any 36-39 i fins i tot dins les previsions d'una guerra europea que cada vegada es veia com a més inevitable. Cal subratllar, per tant, que l'illa de Mallorca no era precisament aleshores, com jo diria que no ho està pràcticament mai, un món autàrquic i aïllat. Ben al contrari, era una terra amb múltiples connexions econòmiques i culturals amb Europa, amb una variada activitat industrial i comercial, amb un turisme internacional que començava a assolir una rellevància molt respectable i, anant ja més al tema que ens ocupa, amb una nodrida colònia de súbdits estrangers, pensant que es publicaven periòdics en diversos idiomes, que a més eren molt sovint persones destacades en les seves professions i que tenien inquietuds intel·lectuals. D'aquí que, no per casualitat, en els temps de guerra es generassin una sèrie de relats dels esdeveniments bèl·lics a l'illa de Mallorca, elaborats per alguns d'aquests residents que pertanyien a nacionalitats i ideologies diverses. En concret, podríem esmentar tres exemples que, al meu entendre, cobreixen en bona mesura tres grans visions que han anat d'alguna manera formant el relat respecte a la Guerra Civil Espanyola. D'un costat, en primer lloc, en Norman Bray, un militar britànic, conservador i profranquista, autor de Mallorca Salvada, una virulenta crònica del desembarcament de Bayo, escrita a cas català el novembre del 36 i publicada a Palma el 37 en traducció de Joaquim Verdaguer,
en què presentava l'aixecament contra la república com una acció quirúrgica per evitar una violenta revolució comunista que suposadament estava preparada pel mes d'agost i que, en el cas de Mallorca, havia de perpetrar l'assassinat sistemàtic de les persones d'ordre, la destrucció de les esglésies, la col·lectivització de les terres, l'esclavització dels treballadors per part de l'Estat i l'arrabassament dels infants a les seves famílies per convertir-los perquè espiassin en els seus pares. D'acord amb allò que era habitual en aquesta casta d'obres profranquistes, Brey justificava la repressió franquista contra els suposats espies republicans presents a Mallorca i en aquest sentit se referia de manera molt directa en aquesta zona de Llevant, de Mallorca, que és l'objecte de la novel·la de Carlotten, apuntant los elementos comunistas que había en estos lugares quedaron aislados inmediatamente y se tomaron las debidas precauciones para inutilizarlos y con una acción rápida y severa quedó eliminado todo temor de complicaciones en la retaguardia. Un segon exemple, que en Miquel ja feia referència fa un moment, seria en George Bernanos, autor dels grans cementiris sota la lluna. En aquest cas ens trobam amb un autor sobradament conegut, catòlic francès, potser no massa menys conservador que en Brey, amb un fill que era membre de Falange, que ell mateix inicialment va ser acèrrim partidari dels rebels, però que després, de manera gairebé sobtada per l'observació directa de la repressió que estaven practicant els seus amics falangistes contra republicans amb el silenci còmplice de l'Església Catòlica, va esdevenir antifranquista, però sense alinear-se amb el bàndol republicà, sinó alineant-se dins allò que podríem anomenar un tercer espai. I, finalment, tindríem el cas que ens ocupa, és a dir, el relat d'un antifeixista conseqüent com Karl Otten, autor de l'Ombra de Torquemada. En aquest cas, ja s'ha dit, estem parlant d'un autor amb una trajectòria prèvia molt important com a escriptor expressionista i activista antimilitarista amb una obra extensíssima, llibres de viatge, manifests poètics, amb biografies i guions de cinema, que s'havia refugiat a Mallorca des de l'any 33 i que, com ja s'ha indicat anteriorment, aconsegueix un grau de relació molt important en la població local de Capdepera i, en concret, amb les classes populars, bé fos directament, bé fos a través de mediadors, que s'alinia en la república, que pateix fins i tot una breu detenció i que llavors explica el seu punt de vista a l'exterior quan aconsegueix fugir de Mallorca. Un punt de vista que, al meu entendre, és molt més ric i més documentat que els anteriors, perquè té el valor de que, per començar, ell ho focalitza en un espai molt concret, Capdepera, Cala Ratjada, té una posició, evidentment, molt clara respecte al conflicte, utilitza unes tècniques literàries que certament són complexes, com ha explicat sobretot en Pere Joan Tous, però encara així sap explicar d'una manera molt clara i molt eficaç el desgarrament intens que aquell estiu de l'any 36 genera en una societat que jo crec que Karl Otten coneixia molt millor que Bernanos o que Brey. De fet, al marge de tot el que explica sobre Capdepera, que efectivament està molt bé, són molt interessants al llarg de la novel·la les referències que hi ha, per exemple, a Palma. Hi ha, per exemple, unes pàgines, al meu entendre, molt lúcides sobre el barri de Santa Catalina, on queda molt clar aquesta idea de Santa Catalina, que parla d'ella, diu Santa Catalina la Roja, no? Santa Catalina com un espai on érem hegemòniques les esquerres, que és un tema molt interessant, perquè sempre parlant de Mallorca com un lloc de dretes, en aquella època, i evidentment hi havia moltes Mallorques, moltes Palmes, hi havia barris de Palma, com els Hostalets, Santa Catalina, el Molinar, etc., on hi havia un 70% de vots a favor de les esquerres. Per motius més que obvis, funciona una ajustada biografia de conjunt que ens il·lustra, sobretot, entorn d'aspectes històrico-literaris de la qüestió, tot combinant l'anàlisi global de l'obra d'Otten amb un estudi força acurat sobre el rerefons, la gènesi i els personatges de l'Ombra Torquemada, i en la qual es ponderen els elements hiperbòlics que, sens dubte, té la novel·la, subratllant que es tracta d'una obra de ficció que pretén retratar la persecució practicada pels colpistes
i subratllar els seus paral·lelismes en la Inquisició Hispànica de l'edat moderna. Si magnífica és la introducció de Pere Joan Tous, no se queda enrere l'epíleg de Miquel Llull, Des de la fi del món. Miquel, entre molts altres aspectes, ens il·lustra amb moltes informacions de l'entorn de Cap de Pere, tan peculiar dins la Mallorca dels anys 30, ja s'ha dit, és a dir, aquesta mescla explosiva per un costat amb l'ombra caciquil de Joan Marc i aquest conglomerat d'elements de dissidència, com són aquesta esponerosa tradició republicano-socialista del poble, la difusió del metodisme, la difusió de l'espiritisme. Un altre aspecte que crec que no s'ha dit i que és important subratllar, la incorporació de les dones a la política. Hi havia una agrupació socialista femenina Cap de Pere, que era un fenomen, en un moment en què era un fenomen estrany, fins i tot al conjunt de l'Estat, i el propi influx d'aquella petita però influent colònia de refugiats antifeixistes alemanys. Certament, el treball de recerca que ha desplegat des de fa molt d'anys en Miquel ens presten en aquesta ocasió un servei particularment preciós a l'hora de determinar els nombrosos punts de vista o punts de realitat que presenta l'obra de Torquemada en identificar personatges i situacions claus de la novel·la. I en aquest sentit, entre altres aspectes que a mi m'han interessat molt del treball que fa en Miquel en aquest treball, és l'ús de causes judicials, la mateixa de Heinz Krasuski, que és realment molt, molt vàlida i molt útil i molt eficaç per anar avançant i per conèixer també una mica aquesta espiomania que assolà Mallorca durant aquests terribles anys. Poca cosa més, acabo ja, però al marge de reiterar agraïments a autors, traductors i editors, vull sobretot recomanar-vos encesament que llegueu a fons aquestes tres petites joies, perquè sens dubte passareu gust i vos proporcionaran elements clau molt importants per analitzar aquella incivil guerra que fa 85 anys va començar a assolar l'illa de Mallorca. Res més i moltes gràcies.